Els ulls tan avesats a veure la tenebra, quan la cortina cau com cau un marbre obscur. El blau latànic crema, obstinant la palpebra, no del ciclo, pel teu, i en tu més pur. El blau del fredor i dels aiguats, el blau floració d'escata i de foc de dofins. Quan les aigues prometen, mai però més, allau, intensament els ulls cremen tots dos jardins. No, més, espera, cau sobre els ulls avesats, a la tenebra, un foc com de robins i cendra. No se sent res, la sala, com cauen els aiguats. L'obscuritat promesa als meus ulls és més tendra.